La relació entre l'art i el món rural. Aquest és el fil conductor del Festival AIMA que se celebrarà a Maria de la Salut a partir de dissabte que ve. L'esdeveniment, dirigit per Maria Antònia Oliver, arriba a la seva quarta edició ja. Té un caire cultural, però també social, ja que el poble participa a la creació dels espectacles. Circ, teatre, dansa i música es donen cita en un escenari atípic, com és un camp de rostolls. Totes les actuacions, que tindran lloc del 10 al 13 d'agost, seran gratuïtes. Que la gent i els ciutadans del poble participin de l'espectacle. I això també significa un punt de trobada entre el que són artistes i creadors. No tenen un terra de fusta, no tenen un linòleum, és a dir, ballen a damunt de rastoll, hi ha pedres. A nivell de llenguatge tothom ha d'estar molt arriscat a l'hora de presentar-ho.